és una frase bonica. Quan vam proposar formar part d'aquesta plataforma, em pensava, bueno, sí, és un bon invent. Vas parlar amb la gent, he tingut l'ocasió de fer debats amb altres forces polítiques i realment m'he donat compte que som els únics que pensem, en aquest cas, en l'Eivissa i Formentera. El Mateu pensa més en Mallorca, ell és mallorquí, hi ha gent que pensa més en Menorca, però som els únics que pensem en la nostra terra, en aquesta. Una terra que per mi és una terra d'adopció, no és de naixement. I això és important. És important perquè crec que això és l'única cosa que ens dona més força que els altres. Ha dit en Jonathan que no depenem de ningú, i és cert. És cert i no és cert del tot. Depenem de nosaltres, depenem d'aquí. Jo depenc de la Eivissa i Formentera. Som la seva veu, volem ser la seva veu. Ho hem dit avui a Formentera, ens han escoltat i ens han dit que ja era hora i certament pensem que això és realment el que hem de fer. És l'única cosa. El nostre programa quin és? És un programa molt senzill. Volem sobirania per les illes. Tan fàcil com això. Sobirania per les illes, exactament què vol dir? Doncs exactament vol dir que volem que les illes, cada una de les 4 illes que formen les Balears i Pitiüses, pugui funcionar independentment. Sí que és cert que hi ha uns nexes en comú, evidentment, però volem que cada una de les illes funcioni a la seva manera, perquè cada una de les illes té la seva manera de funcionar. Menorca ens queda lluny i té una història diferent de la nostra. Mallorca és molt més gran que Eivissa, que Formentera. Eivissa és molt a prop de Formentera, però tenim diferències. Formentera és més petita, aquí ens falten una sèrie de coses, a Formentera encara ens hi falten més, i això és el que nosaltres hem de traslladar a la resta del món, i en aquest cas és Madrid. Portem 40 anys, 37 exactament, per ser més precisos, suportant una desídia i una deixadesa absoluta respecte al que fa a les illes. Però no només hem suportat una deixadesa absoluta, hem suportat un espoli continu, hem suportat un trepitjar la nostra cultura, la nostra llengua. El català fa 3 anys, 2 anys, 1 any, va deixar de ser una necessitat per ser només un mèrit, una cosa que diu, si algú sap, doncs millor. Això no pot ser. Nosaltres hem dit prou. El que passa és que el nostre dir prou no s'acaba el dia 26 de juny. No s'acaba aquell diumenge. Aquell diumenge, com hem comentat avui amb en Mateu i amb en Jonathan i amb molts dels companys, no s'acaba el dia 26, comença el dia 26, perquè el dia 26 començarem a seguir treballant. Hem posat en aquests moments una llavor important. Hem aconseguit, gràcies a una conjuntura política concreta, hem aconseguit que una sèrie de gent diferent, molt diferent, d'un costat i de l'altre, de dalt i de baix, de Menorca i de Formentera, s'uneixin perquè hem vist que realment, si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. Ja n'hi ha prou que siguin els de fora els que diguin què hem de fer. Hem vist que generem molts diners. Eivissa i Formentera i Mallorca i Menorca generen molts diners. 3.514 euros per persona i any se'n van cap a Madrid. Cada any. I en tornen 140-150. Els altres 2.900 desapareixen. Però tenim unes instal·lacions obsoletes, no tenim aigua, tenim unes depuradores que no funcionen, unes desaladores que no van, uns hospitals saturats, no tenim serveis públics, no tenim transport. Això sí, tenim un aeroport que genera cada any 500 milions d'euros. Aena, a Madrid. I en torna a 100 només per l'aeroport.
però no tenim manera humana encara d'anar de l'aeroport a Sant Eulària sense haver de passar per Vic. No podem. Això no pot ser. No pot ser que els nostres nens vagin a l'escola i no tinguin ordinadors quan nosaltres estem pagant els d'altres comunitats autònomes. I no és que no vulgui que no les paguem, Sap molt bé que paguem les comunitats autònomes, però primer hem de cobrar nosaltres. No pot ser que tinguem uns hospitals que els faltin metges perquè resulta que el preu de la vivenda és tan alt que no poden venir aquí. Ni metges, ni bombers, ni policies, ni mestres. No pot ser. I això és una realitat. I aquesta realitat ve donada perquè Madrid insisteix en que aquí el que s'ha de fer és tenir més turistes, més turistes, més turistes, més turistes. I esclar, jo no es planteja, però si no tenim aigua per tots, què passa? Els pagesos que no reguen. No, això no pot ser. No pot ser que un pagès pugui fer un hotel a casa seva i pugui plantar verdures, això no pot ser. Sí, què passa? No és possible que a un pagès li digui no, vostè no pot gastar més aigua i en canvi ompli les piscines del senyor del costat. És un senyor que ve aquí i s'hi passa 2 mesos i té una gespa estupenda. Això no pot ser. I això passa perquè nosaltres no controlem el que hem de fer. No podem controlar. No volem que això sigui així. Sonia per les illes ha nascut per aconseguir que les illes siguin sobiranes, que les illes tinguin el que han de tenir, que nosaltres gestionem els nostres recursos i a partir de gestionar els nostres recursos tinguem tot el que necessitem. Per això és un procés llarg. És un procés que no depèn només de nosaltres, no depèn només del Mateu, de Jonathan o de mi mateix. Depèn de que vosaltres estengueu aquesta llavor que nosaltres comencem i ho feu gran. Perquè realment aconseguir avui o demà, el dia 26, un diputat, un senador, no n'hi ha prou, no és suficient. Necessitem més senadors, necessitem més diputats. O necessitem una sobirania absoluta. Això depèn del que vosaltres feu. Depèn que vosaltres aneu a votar, depèn que vosaltres estengueu aquesta idea que nosaltres tenim tan clara. Perquè realment, a Eivissa i Formentera, en aquest cas, i les Illes Balears i Pitiüses en general, necessiten que la gent es planti, que la gent digui, no, fins aquí hem arribat. No volem que segueixi passant com ha passat fins ara, que els polítics que sortien de les illes s'anaven a Madrid a escoltar el que ens deien els de Madrid i a traslladar-ho aquí. I a dins el que diuen a Madrid i el que hem de fer. Nosaltres volem que això sigui al revés. Nosaltres hem d'escoltar la gent d'aquí i anem a Madrid a dir-los, escolta, la gent d'aquí vol que això sigui així, així i així. I ho aconseguirem, perquè és la nostra feina. Perquè fins que no arribem a aquest convenciment que som nosaltres els que hem de governar el nostre destí, que som nosaltres els que hem de tirar endavant, que som nosaltres els nostres propis amos, no ens sortirem. Nosaltres aquest convenciment el tenim claríssim. Tan clar que ens hem presentat a unes eleccions. A unes eleccions amb pocs mitjans. A més, tinguem en compte, i això és una evidència, que els mitjans estatals, estatalistes, nacionalistes, espanyolistes en definitiva, i sobretot els mitjans de comunicació ens han obviat, ens han oblidat. Han intentat silenciar-nos sempre que hem pogut. No ho aconseguiran. No ho aconseguiran perquè nosaltres seguirem treballant i el dia 26 de juny, ja ho he dit abans, no s'acaba res, seguirem endavant, seguirem treballant perquè això és una feina que tenim per endavant. Però certament el que nosaltres sí que estem disposats, el nostre compromís amb les illes sempre serà portar la seva veu. Nosaltres no ens devem a ningú. Jo no em dec a un partit. Jo no soc ni d'Esquerra Republicana, ni del Partit Socialista, ni de ningú. Jo no soc de ningú. Jo soc, en aquest cas, soc un candidat al Senat per Eivissa i Formentera. I em dec senzillament a Eivissa i Formentera. I a mi ningú em dirà què haig de fer o què no haig de fer, o què haig de dir o què haig de deixar de dir. No, m'equivoco. Sí, algú em dirà què haig de fer o què haig de dir. M'ho dirà la gent d'aquí. I els d'allà no podran dir, escolta'm, això no ho pots dir. Dic, no, sí, ho puc dir, ho haig de dir. És el meu compromís amb la gent d'aquí.
estem cansats de tant espoli, estem cansats de ser ignorants, estem cansats de no existir. Jo estic absolutament convençut de que hi ha gent, hi ha polítics amb petit, que no saben ni on dimonis està l'aeroport d'Eivissa. Però sí que saben el que els dona l'aeroport d'Eivissa. I aquest aeroport d'Eivissa els hi dona sou suficients per mantenir l'aeroport de Castelló o el de Ciudad Real. No tenim una xarxa de transport públic adient, no la tenim, ni adient ni no adient, o sigui, senzillament no la tenim. En canvi, hi ha pobles de 20 habitants, Castilla i de més, que tenen AVE. Resulta que els empresaris que fan sabates a Menorca, això és una curiositat, vaig veure l'altre dia, els empresaris que fan sabates a Menorca i les exporten a la Xina, no les exporten directament. Han de passar per Barcelona perquè a Menorca no hi ha duanes. Però és que el mateix passa exactament amb les coses que s'importen cap aquí. Han de passar primer per Barcelona o per Madrid, perquè aquí no hi ha duanes. Tenim una duana aquí, suposo només tenim una nau de 100 metres quadrats i 4 funcionaris. No la tenim. Per què? Perquè a ningú li interessa. A ells no els interessa. No els interessa, no hi ha res. Tenim preus cars. No ens podem moure de les illes perquè tot és molt car. Viatjar amb avió és molt car. Som l'únic arxipièlag de tot el Mediterrani, o quasi de tot el món, pràcticament, que no tenim un estatut diferenciat i diferent. Canàries en té un, Còrsega en té un altre, Sicília en té un altre. Nosaltres no en tenim, som una gent normal i corrent, no tenim cap benefici. Tant és així que, en el cas de Formentera, la llei de costes, que està pensada per un territori com Espanya, per exemple, que té unes dimensions imponents, no s'aplica la mateixa llei de costes. I això resulta que hi ha moments en què a Formentera pots construir una casa on et perquè no hi ha espai suficient. Jo el construeixo a 500 metres del mar, molt bé, perfecte, cap problema. A 500 metres del mar, d'un costat, però resulta que l'altre estàs tocant al mar igualment, llavors pots la casa a l'altre costat, tens que sortir del mar. O sigui, aquestes coses semblen tan absurdes, realment són molt preocupants. La nostra llengua, la nostra cultura, s'està convertint en una cosa folclòrica. A Eivissa, l'any pagès és quasi folclòric. No hi ha cap ajuda especial, és una cosa folclòrica, venen els turistes i 4 persones més. La nostra llengua s'està convertint en una llengua residual, perquè aquí a Eivissa tothom parla anglès i a ningú li estranya que un cambrer li facin parlar anglès, però no hi ha cap cambrer que parli català, ni un. No cal. Per què? Si ja ens entenem. Ya pues en castellano y ya está. Me pide usted un té amb gel, un té con què? Un té amb gel, escolta, és molt fàcil, això, un té amb gel, tothom ho entén, no? Ells no. No ho entenen perquè tampoc no volen. I no volen perquè no els hi cal. Perquè no els hi cal perquè ningú els ha fet fer això. Ningú els ha fet fer aquest exercici. Per ser una barcacotxes a qualsevol discoteca aquí a Eivissa es necessita anglès. Però la gent s'escandalitza quan un funcionari públic, un bombero, per exemple, li diu que vostè ha fet en català, no que no en sap, no li pot donar la plaça. La gent s'escandalitza. Són coses que a mi em sorprenen. No pot passar. La nostra funció és que això no passi. La nostra funció és que les nostres illes, les Balears, les Pitiüses, siguin unes illes sobiranes. Sobiranes econòmicament, educativament, sanitàriament, fiscalment, etc. En tots els sentits. I per això ha nascut sobirania per les illes. I per això el nostre lema és molt senzill i molt fàcil. Ara sí que et sentiran. I és un lema en català, evidentment. I només tenim aquest, no tinc cap més. Ara muntarem, diem el mateix. Ara sí que et sentiran. Perquè la nostra funció, la nostra feina, la nostra idea és aquesta, que ens sentin, que la gent sàpiga que les illes existeixen, que tenen voluntat, que volen tenir voluntat i que volen que les coses canviïn. Que no volem ser uns comparses d'uns altres, que volem ser nosaltres mateixos, que volem ser com som, amb els
nostres defectes, no tant amb defectes i amb qualitats, sí senyor, però volem ser com som. Volem que les illes tornin a ser el que eren. A Eivissa s'està morint, Formentera també. S'està morint perquè s'estan assecant. S'estan assecant i s'estan cimentant, i s'estan asfaltant. S'estan acabant els camins, perquè tot és asfaltat, estan traient totes les parets de pedra seca. Tot això, que no és res més que cultura, que la nostra cultura, que la nostra manera de ser, que la nostra història, l'estan anorreant. Perquè un poble sense història, un poble sense llengua, un poble sumís, és molt fàcil d'eliminar. No té cap problema. No volem ser així. Hem patit 300 anys, una mica menys, 299, perquè aquí va començar la desfeta una mica més tard que Catalunya, una mica més tard, 299 anys de patiment, d'estar subjugats, de ser esclaus, de no tenir llibertat. No volem que això segueixi així. Volem que les illes recuperin el que eren. Volem ser com som, amb els nostres defectes, però volem ser com som. I ens volem equivocar, però ens volem equivocar nosaltres. Perquè si no ho fem així, ens anirem morint de mica en mica. I això és el que no volem. Això és el que no volem. Hem de ressuscitar, hem de tornar endavant i hem de ser, com hem sigut sempre, una gent pacífica, alegre i compatible. I per això nosaltres demanem que el dia 26 de juny vosaltres ens feu confiança i ens dieu volem seguir endavant, perquè ara és el moment. Ara sí que ens sentirem. Que és en Mateu Mates, el gosador, una persona extraordinària. Jo l'he sentit avui fer goses. Bé, molt bon vespre a tots. Mil gràcies per ser convidada a venir a Eivissa. I ara he descobert una crítica cap a aquesta candidatura que tens l'orgull d'encapçalar. I és que no s'hauria de dir sobirania per a les illes. S'hauria de dir sobirania per cada illa. Perquè allò que volem des de sobirania per les illes no és només traslladar la sobirania que tenen ara mateix a Madrid, a les illes. No volem que tampoc hàgiu de patir una centralitat en Palma. Jo no només defenso Mallorca o penso en Mallorca com a mallorquí, jo me sento mallorquí, però a l'hora de defensar aquestes illes els defenso totes i no per igual, sinó que Eivissa, Formentera i Menorca s'han de defensar molt més que Mallorca. Perquè si lluitam ara perquè som la perifèria de l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol és d'una incompetència i una ineficiència que ja no pot anar més. Espanya és ingovernable, com s'ha demostrat durant aquest mig any. També hem de lluitar quan som al centre. I com a mallorquins hem de pensar tot el temps en què Eivissa i Menorca patiu una doble insularitat i que Formentera pateix una triple insularitat, que avui al migdia me contaven els problemes quotidians que duen o que tenen i pateixen per viure a Formentera i jo deia que fins i tot un mallorquí no sap què significa viure a Formentera. Per tant, que ha d'anar a saber aquesta gent de Madrid com vivim aquí a les illes. Allò que m'agrada més de sobirania per les illes és la sensibilitat de tots els que hi som. Es pot sentir en Jonathan cantar una cançó en lloc d'allargar un míting polític. És en el meu cas poder sorprendre amb aquell llenguatge que per jo és molt potent, que és la glosa, que és aquell llenguatge que agafa totes les saviesa popular i tota la història del nostre poble i segueix comptant per dia a dia. Però també m'agrada la sensibilitat d'un home, d'un advocat que ha estat jutge, però que sempre ha decidit, que sempre ha estat sobirà i que ara mateix fa de pagès i que ara mateix dedica el seu temps com a
monitor de nens amb problemes especials. M'agrada la sensibilitat d'aquesta candidatura. Jo personalment no ho he vist a cap altre partit polític, perquè Sobirania per les Illes no és un partit. Sobirania per les Illes és una candidatura de persones que tenim una cosa en comú, i és que estimam molt la nostra illa, cadascú la seva i sobirana. Per tant, aquesta sensibilitat, i a partir de lo que contava en Jonathan, dels avanços tecnològics i biològics, i de poder ser immortals qualque dia. Jo crec i sempre he pensat que ja ho som, immortals. Perquè només morim de cos present, però queda allò que hem fet durant la vida. Si avui presentam Sobirania per les Illes, és perquè tenim tota una història, és perquè tota una gent i moltes de persones han lluitat perquè aquest poble segueixi essent poble. Per tant, per molt que avanci la tecnologia i la biologia, allò que a mi m'interessa és la immortalitat d'aquesta sensibilitat illenca que tenim. Per això lluitarem. I Jonathan, no se van equivocar en el diari d'Eivissa, eh? Quan van posar Jonathan, àlies Xurí, l'orador expert, no se van equivocar. Perquè si aconseguim fer un diputat i tens orgull d'anar al Congrés, jo també seré tu. I jo també seré tot Eivissa. Perquè com deia el nostre senador, no mos devem a ningú més. Només mos devem a la sensibilitat del nostre poble. Quin problema tenim? El problema que tenim és que tots els diputats que hem enviat durant aquests anys de democràcia a Madrid mai, i dic mai, han pres una sola decisió ni han fet una sola proposta vetllant pels interessos de les Illes Balears. Perdó, el senador sí. Recordaven les prospeccions que hi va haver 3 senadors del Partit Popular que van votar en contra? Sí, I per què? Perquè sabien cert que el seu vot en contra no valia gens, perquè el Senat, i em sap greu per tu, és una altra cosa inútil de tantes coses inútils que tenim a l'estat espanyol. Per tant, comença l'hora de canviar. Comença l'hora de convèncer tota la nostra gent, i dic tota, que sense sobirania, sense capacitat de decisió, no podem ser qui som i no podem tenir el poble que desitgem tenir. Ahir, o abans d'ahir, no ho sé, perquè aquesta campanya és d'anar per amunt i per avall, però sí que sé que ens varen trobar amb en Jaume Santandreu. En Jaume Santandreu és un ex-capellà que sempre ha dedicat la seva vida en els pobres i en els marginats. Tenen una casa que es diu Can Gasà i mos hi va convidar a dinar. Allà hi dinaven més de 30 persones. Alguns havien perdut feina i casa, d'altres havien tingut problemes amb les drogues, d'altres tants no es podien valer per ells mateixos, però tots feien feina en aquesta casa. I en Jaume Santandreu va dir que ell
estava en contra de la beneficència, que Can Casà era un centre d'autogestió i que allò que menjaven ho havien cuinat ells. Jo vaig traslladar aquest centre de Can Casà a les nostres illes. Allò que han tingut fins ara, tot i aportar molt a l'estat espanyol, és beneficència. Perquè hem d'anar suplicant en el govern de Madrid que mos doni les miques del nostre pa. I per tant la beneficència sempre implica submissió a qui la te dona. L'autogestió implica dignitat. I jo el meu poble el vull digne. No el vull sotmès a ningú. I molt manco sotmès a una gent tan incompetent com la que governa l'estat espanyol i l'ha governat durant 300 anys. Per tant, hem de fer entendre aquest missatge d'una forma clara i senzilla. A mi, si Espanya se malgestiona i se malbarata, m'és absolutament igual, perquè també han de ser sobirans. Allò que no me va bé és que la seva mala gestió faci que els ciutadans d'Eivissa i de Formentera hagin de viure amb menys qualitat de vida d'allò que se mereixen. És això el que no ens va bé. Per tant, ja ho he dit durant molts de dies d'aquesta campanya, som aquí perquè és necessari i imprescindible. I som aquí perquè és molt difícil cedir. Hem de tenir la cara alta i els peus fiters. Som a un camí molt llarg. Tenir un diputat a Madrid no és un final de trajecte. És un inici. És una passa, tal vegada més important que moltes d'altres, però no és un final de trajecte. El final del trajecte serà quan aquest poble sigui plenament sobirà i lliure. Gràcies. Que sense sobirania ni onejar una estelada no solirem l'utopia i la llibertat desitjada. Canten la tonada vostra perquè me senta eivissenc, perquè així un jove demostra el seu caràcter illenc. Ja està bé d'incompetència d'aquest estat espanyol. Me sé governar tot sol en total independència. Per tant, doncs, sobirania i força per caminar i no aturen d'avançar fins que toquen l'utopia. Aquesta gent extremadament rica. I per adaptar-nos a això, què fèiem? Per aquí no som idiotes, doncs pugem el preu de tot. Pugem els restaurants, pugen els habitatges i pugen en general tot. I què passa amb els que no són propietaris? Què passa amb els que no tenen aquest restaurant? O els que no tenen aquests habitatges de luxe, que es lloguen a preu descabellat? Doncs que no poden viure. No pot ser que aquí el sou mínim sigui el mateix que a Andalusia, perquè a Andalusia el preu per anar a menjar a un restaurant o per pagar una casa no és el mateix. A mi tant me fa no anar a sopar a un restaurant de luxe, però no poder sortir de casa als 25 anys perquè el preu de la vivenda és soberanament abusiu, em fa pena. Em destrossa el cor, i és que no pot ser.
Aquí les necessitats que tenim són diferents i l'espoli fiscal que rebem les Balears s'ha d'aturar des del Congrés i no des d'unes eleccions municipals, on ja tot està perdut. Allí on hem de tenir força, i no força d'esclau, com deia abans. Força individual. La mateixa força individual que haurien de tenir totes les comunitats. El Congrés hauria de ser una miscel·lània, no una oligarquia. Però bueno, som pacients. Sé que la nostra democràcia és molt jove. I fa pena, però pensar en això és algo impossible, com sort. Però bé, què volem i nosaltres per les Illes Balears? Primer de tot, recuperar-nos d'aquest espoli fiscal que sofrim. Una cosa és ser generós en l'Estat i solidari en les comunitats més necessitades. I nosaltres ho som, segurament més que ninguna altra comunitat. Però el que ve passant aquí ja és un escàndol. No pot ser que amb el que generem siguem la 7ª o 8ª comunitat en renta per càpita, perquè això ja vol dir que som molt més que generosos. Vol dir que ens estan estafant. Fa 8 anys érem la primera comunitat en la renta per càpita. Hem fet alguna cosa malament? No. Seguim generant igual que sempre. Som, per dir-ho d'alguna manera, la millor carta del monopoli. Imagino que tots heu jugat al monopoli. Allí la carta més alta genera molts més diners que la resta. I si fem tirar la resta endavant, genial. Però si cada vegada nosaltres, que som aquesta carta, rebem menys beneficis de l'Estat i d'altres, com he dit, en 8 anys ja en 8 comunitats autònomes ens van superant sense ingressar més, és que alguna cosa estan fent malament. I això que fem malament és confiar els nostres interessos a gent que no és d'aquí, els marcians. Què passa amb el turisme? Bueno, no passa res, excepte que aquí ja no hi cap ningú més. O fem alguna cosa per controlar l'entrada i sortida de la gent a l'illa, que resumeix en controlar el nostre aeroport i el port, o un anam a pico. Ja, en un parell d'anys, però amb un anam. No tenim aigua, els nostres pous estan secs. I cada vegada més la demanda inabordable d'aquells ultrarics que deia abans és més patètica i escandalosa. Així que si fes algun amic nou i us pregunta que com és la vostra terra, més val que li direu que la vostra terra és una caca de la vaca, perquè si no, això es tornarà insostenible quan ja ho és en realitat. Bueno, ja per acabar, m'agradaria dir que aquests canvis, per anar bé, haurien de ser respectuosos amb el nostre estil de vida. Com ja he dit, aquí de poble general espanyol en tenim molt poc. Per començar, parlem en català, com ja veus, i tenim uns costums que disten molt de tot el que passa a la península. Això, amb molt d'empeny, és el que respectarem, per damunt de tot, la sobirania per les illes. Fa poc el diari Eivissa em va presentar com Jonathan Mari Tomàs, àlies Xurí, expert il·lustrador. Es van equivocar de persona, Xurí està avui amb nosaltres, però està assegut en aquesta cadira, però bueno, no passa res. Com que no puc canviar el que va sortir en el diari, el que sí que puc fer és convertir-me en un expert glosador. Així que us cantaré una bonica cançó que resumeix en definitiva el que jo sent per la meva terra. Amb això, cedeixo la paraula al meu company, Ferran Moreno, candidat a Eivissa del Senat. Moltes gràcies. Ferran. Escolta. La terra que nosaltres tenim i que funyam cada dia canvia i nosaltres patim perquè no és allò que voldríem. Ja sé que no hi podem fer res i algú que vulgués no en sabria, però no, sí que tots hem pogut veure com lo nostre s'oblida. I no tan sols el lloc, sinó també la gent. Tot està canviant i tornant-se diferent. Digueu-me que no és veritat, digueu-me que tot és mentida, digueu-me que m'he equivocat i em tornareu a dar la vida.
la terra que nosaltres tenim i que funyam cada dia canvia i nosaltres patim perquè